És un plaer estar aquí i agrair evidentment al doctor Gasull, que és el director del nostre Institut de Recerca, el que hagi confiat en mi per explicar-los quina és i quina ha estat la línia d'investigació del nostre grup. L'he titulada Investigació clínica translacional sobre els mecanismes de lesió cerebral amb la isquèmia, amb la reperfusió, i he afegit aquest subtítol, dues dècades d'investigació neurovascular, perquè com ara de seguida els hi ensenyaré, la meva recerca s'inicia com a investigador predoctoral a l'Hospital del Vall d'Hebron, per tant un hospital de l'ICS, segueix amb un període postdoctoral en l'Hospital Josep Trueta, segon hospital de l'ICS, i en aquest moment estic en l'Hospital Germans Trias, tercer hospital de l'ICS. Per tant, el mèrit o demèrit, jo crec, de la meva línia de recerca, evidentment, depèn de molta gent que ha estat implicada en aquests grups. Quan vaig fer la tesis doctoral sobre les malalties vasculars cerebrals, aquesta va ser la meva especial àrea d'interès, i no els hi parlaré de la importància de la malaltia vascular cerebral perquè crec que tots vostès la coneixen, i a més perquè he vist que l'any passat va parlar en aquest mateix foro el doctor Serena sobre investigacions que en aquell moment teníem en comú i que continuem tenint en comú, i probablement ja va parlar de la importància d'aquesta malaltia. El que m'ha interessat o ens ha interessat més en els grups de recerca que he dirigit ha sigut quines eren les causes de l'empitjorament progressiu del dèficit neurològic amb aquells malalts que feien un infart cerebral. I sobretot, quins podien estar els mecanismes moleculars, bioquímics o cel·lulars que podien estar implicats en aquest deteriorament neurològic, fonamentalment perquè aquest deteriorament neurològic inicial amb la fase aguda de l'ictus és el que condiciona després la major part del mal pronòstic que tenen aquests malalts amb un infart cerebral. Posteriorment hem entrat també en quins són les potencials dianes terapèutiques lligades a aquests mecanismes moleculars que condicionen l'empitjorament clínic. Abans comentava amb el doctor Ricard, del director de l'Institut de l'Hospital Josep Trueta de Girona, que m'hagués agradat portar una foto que ens van fer en aquell moment, quan tots érem molt més joves i teníem una fisonomia una mica diferent, perquè va ser el primer projecte que ens van donar en col·laboració amb l'àrea d'endocrinologia i de digestiu en l'Hospital Josep Trueta, i va ser potser el que inicia, jo crec, aquest període postdoctoral de recerca. El que sí que és cert és que aquell projecte que estava dedicat a la recerca en l'àmbit nutricional de la patologia vascular cerebral va comportar recollir una sèrie de dades importants per nosaltres. Treballàvem llavors amb un IBM, una torre, que va costar més d'un milió de pessetes d'aquella època, i vam ser capaços de començar a publicar alguns treballs en l'àmbit dels mecanismes o de les variables que relacionaven amb el deteriorament neurològic. Aquí són alguns dels treballs, aquest primer l'any 90, després aquest altre que es va publicar posteriorment utilitzant un estudi multicèntric internacional. Van descriure per primera vegada que la hiperglucèmia i els signes precoços d'infart en les proves de neuroimatge eren variables que s'associaven d'una manera potent i important al deteriorament neurològic. Vam continuar aquesta recerca col·laborant amb altres grups i vam també observar que el deteriorament neurològic que succeïa amb els malalts amb un infart cerebral s'associava també d'una manera important, estadísticament significativa, a l'augment de la temperatura corporal, a la hipertèrmia i també a les modificacions, sobretot amb la reducció de la pressió arterial. I com es poden imaginar, aquestes troballes han tingut una important repercussió amb el que avui és el manec de la patologia vascular cerebral, en la qual som especialment sensibles amb el control de la hipertèrmia, encara que siguin mig grau de temperatura per sobre dels 37 graus, o amb el correcte control de la pressió arterial per intentar evitar fluctuacions que poden comportar un increment de la isquèmia. No vull que entenguin, evidentment, aquesta figura, ni me vull detenir amb ella, però sí m'agradaria, perquè pugui després explicar el que són els mecanismes moleculars que nosaltres hem estudiat, que
en els processos biològics que succeeixen amb la isquèmia cerebral, probablement com la, amb la isquèmia de molts altres teixits, intervenen mecanismes inflamatoris, mecanismes de disrupció de la barrera hematoencefàlica i, sobretot, com a primer event molecular que succeeix amb la isquèmia cerebral, una alliberació importantíssima per les neurones presinàptiques d'un neurotransmissor excitador, el glutamat, que en condicions fisiològiques és necessari per a la nostra vida, però que en condicions excessives provoca la mort celular. Bé, aquesta importància de tots aquests mecanismes potencials amb l'expansió de la lesió isquèmica va comportar que ens dediquéssim a examinar la relació que existia entre el glutamat i la isquèmia, entre els processos d'inflamació, entre biomarcadors de disrupció de la barrera hematoencefàlica o entre altres marcadors, com per exemple, després els hi explicaré, el ferro, i la progressió de l'infart cerebral i com determinades estratègies terapèutiques, fonamentalment la neuroprotecció i la trombòlisi, podien revertir o aturar o enlentir aquesta progressió de l'infart. Bé, per fer qualsevol investigació un necessita disposar de les eines clíniques i de la metodologia per poder desenvolupar una investigació de qualitat. I per aquesta raó, evidentment, vam lluitar en aquells primers anys per la creació d'una unitat d'ictus de cures semicrítiques que es va crear llavors en l'Hospital Josep Trueta, va ser la primera unitat d'aquestes característiques de l'Estat, sobretot per poder combinar el que era la investigació clínica i després més bàsica, però sobretot integrant professionals dels àmbits de la neurologia, de l'enfermeria importantíssim i també d'altres àrees multidisciplinars, establint protocols que en aquell moment doncs, van ser de referència per altres hospitals i altres grups. La metodologia de treball que sempre hem seguit per analitzar els mecanismes moleculars implicats amb la progressió de l'infart ha sigut la que veuen aquí resumida, és disposar de proves de neuroimatge basal, de proves de neuroimatge de control i de determinacions analítiques com a biomarcadors, juntament amb tècniques per detectar les oclusions arterials i la potencial recanalització. Però, clar, com es poden imaginar, en aquells primers anys en l'Hospital Josep Trueta, ara les coses han canviat moltíssim, era molt difícil poder disposar de proves de laboratori per determinar tots aquests biomarcadors i també de disposar de models animals per poder avançar amb les nostres recerca. I per això vam establir, jo diria que més que una associació científica, una relació d'amistat amb grups com el del professor Castillo a Santiago de Compostela per fer servir tècniques complexes o potser en aquell moment complexes de laboratori i també amb el grup de la Universitat Complutense de Madrid del professor Lizasoaín amb la finalitat de desenvolupar models in vitro i models in vivo d'isquèmia cerebral, aquests amb ratolí i amb rata. Bé, si ens centrem ja en alguna de les parts que els ensenyàvem en la diapositiva anterior i comencem per el mecanisme inicial que condiciona la lesió citotòxica i per tant la progressió de la mort neuronal, hem evidentment de parlar del glutamat. Potser el que ens va animar a investigar en aquest àmbit va ser que en l'any 97 vam poder publicar aquest treball en el Lancet, on vam demostrar que la presència de concentracions elevades de glutamat a la sang i també en el líquid cefalorraquidi constituïen un marcador potentíssim de risc de que el malalt empitjorés neurològicament. Per tant, podíem, en certa manera, traslladar des de la investigació bàsica que havien realitzat altres grups a la part clínica mecanismes potencials de deteriorament neurològic i d'expansió de l'infart cerebral que després van completar doncs, amb altres publicacions a la revista Stroke o Cerebrovascular Disease amb les quals no em vull detenir. Però clar, fins 10 anys després d'aquestes primeres investigacions, nosaltres havíem pogut comprovar que el glutamat induïa a l'empitjorament neurològic, però no havíem estat capaços de demostrar que el glutamat era el substrat biològic que condicionava l'expansió de l'infart mesurat per neuroimatge. Però ja més tard, 10 anys més tard, i gràcies a les noves tècniques de ressonància magnètica i a la col·laboració de grups de neuroradiòlegs, vam poder comprovar ja amb les primeres hores de l'ictus com les lesions isquèmiques eren reduïdes i com aquesta expansió fins a ocupar tot el territori del cervell isquèmic s'acorrelacionava d'una manera potent amb les concentracions de glutamat. Per tant, demostraven d'aquesta manera en aquest treball publicat al Neurology que veritablement el glutamat era un biomarcador no solament de deteriorament neurològic sinó de la progressió de l'ictus i de la progressió de l'infart cerebral. Perdó, estic barallat amb la...
Bé, però, clar, fins ara només havien fet estudis de l'àmbit clínic i van voler, i això va presentar el doctor Serena, crec que l'any passat, perquè de fet, com poden veure aquí, hi ha investigadors també de l'Hospital Josep Trueta i la doctora Judit Maioles, que és una biòloga que està treballant allà, van poder comprovar que determinats persones o determinats malalts empitjoraven en els ictus perquè tenien concentracions elevades de glutamat, perquè eren especialment susceptibles a alliberar grans quantitats de glutamat. I això era degut a que mostraven un polimorfisme que permetia que el glutamat fos especialment tòxic, que pogués unir-se als receptors del glutamat, mentre que aquest mateix polimorfisme prevenia de que el glutamat no pogués ser recaptat pels astròcits, és a dir, eliminat des de en aquest ambient d'isquèmia cerebral. No em vull detenir amb aquestes troballes, donat que seria massa complex. Però era un polimorfisme funcional que es va poder demostrar amb transfecció de cèl·lules i que van publicar en el Journal of Experimental Medicine. I últimament, això encara no està publicat, hem continuat avançant i hem comprovat que la inhibició dels receptors de glutamat, quan aquests estan localitzats en l'espai sinàptic, proporcionen neuroprotecció, mentre que quan estem inhibit els que estan en l'espai extrasinàptic estem provocant neurodegeneració. Per tant, probablement una de les explicacions per la qual molts dels inhibidors d'aquest aminoàcid, d'aquest glutamat o dels seus receptors no han estat positius en la clínica pugui dependre d'aquesta susceptibilitat individual determinada per aquest polimorfisme, o bé perquè estem aconseguint una inhibició global i no una inhibició selectiva d'aquells receptors que estarien a la sinapsis neuronal. Bé, però com deia, no solament hem estudiat l'àmbit del glutamat, sinó també del que passa en l'àmbit de la inflamació i de la disrupció de la barrera. No els vull explicar, ni és el meu objectiu, comentar tots els projectes i línies de recerca que hem investigat en aquest àmbit, però sí assenyalar aquesta, perquè vam, juntament amb els investigadors de l'Hospital Josep Trueta de Girona, publicar, crec que, 3 o 4 importants treballs en els quals demostràvem que concretament un component de la làmina basal com és la fibronectina constituïa un bon marcador quan estava incrementat en la sang del desenvolupament d'un edema cerebral maligne o d'un creixement de l'hematoma, perquè probablement ens estava indicant que hi havia una disrupció de la barrera hematoencefàlica i una disrupció de la integritat de la làmina basal que afavoria evidentment tant l'edema com la ruptura vascular i la transformació hemorràgica. I crec que això és especialment important perquè aquestes investigacions van ser objecte de 3 patents.